quins són els que trobaràs dins. Tindràs 2 nous amics. Quan entris ja veuràs, a un grup no t'ho creuràs. De números jugant, això és ben estrany. És una classe i són 10 alumnes els que t'estan esperant. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Per l'hora falta poc, tothom està al seu lloc. La lliçó serà molt fàcil, pensa que és un joc. Seu amb el 4, amb el 5 o el 0, n'aprendràs més amb el 9. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. El gran descobriment. Infinit? Has portat la clau? És aquí. Segur que hi vols entrar? Em sembla que sí. Estem dins d'una cova. És grandiosa. D'on venen aquests murmuris? Deu ser d'allà dalt. Anem. Penso que no és gaire bona idea pujar-hi. No m'ho puc creure. Te n'adones, Infinit? És ple de llibres i pergamins. És com una gran biblioteca. Sí, una biblioteca que parla. Sí, i si són llibres màgics? Això ho sabrà l'oncle Aristòtil. Per què no anem a preguntar-li, eh? Si tens por, te'n pots anar. Jo no tinc por. Ho veus? Arribaré el primer a dalt. Què t'ha semblat? D'això en dius tenir por? I puc obrir un d'aquests llibres com si res. D'acord, ets molt valent. No t'ho creus, oi? Ara veuràs. Per què no s'obre? Has provat de treure-li el passador? El passador? Ah, sí, esclar. Ja està. Vigila, no el perdis. Som-hi. Quins símbols més estranys. Uau! Sóc jo! Sí, però molt més afavorit.
menor. No ho toquis! Per què? Sembla inofensiu. Mira, És bonic i molt suau. Ah! Infinit! genial! Estic volant! T'he dit que no ho toquessis. Tu també ho has fet! Què li passa al llibre? No ho sé. Potser s'ha alegrat de veure'ns. S'ha tornat boig? Potser només vol jugar. Oh, espera! No se li acudirà baixar, oi? Em sembla que sí! És increïble! La clau! Déu del cel! Oh! Oh, no! Pagareu! Per 100 formatges, pareu d'una vegada! Professor! Tanqueu el llibre ara mateix abans no sigui massa tard. Vinga, vinga! Torna-hi amb força! Ah, bé! Bé! Esteu satisfets ara? Perdona'm per haver agafat la clau, oncle Aristòtil. Mai m'havia pensat que em fessis això. No tornarà a passar. I tant que no. I el primer de tot serà tornar a posar el llibre al seu lloc. D'acord. Vosaltres, mentrestant, endreceu al soterrani. D'acord. A veure... Em sembla que no tinc més remei que explicar-vos el secret que guarda l'escola. Aquesta estranya biblioteca soterrània ja existia abans que em destinessin aquí i em vaig comprometre a ser el guarda de tots aquests llibres i pergamins. Segons diuen, fa moltíssims anys van formar part de la biblioteca d'Alexandria i quan es va cremar només se'n van poder salvar uns quants. I tots són màgics?
Digues millor plens de saviesa. Són llibres que parlen de les lleis de l'univers, de la vida i de la mort i de mons que ningú es pot imaginar. És per això que han d'estar fora de qualsevol contacte humà, a fi que no caiguin en mans ignorants i cobdicioses. Em sap greu haver obert el llibre. Has estat de sort, es tractava del llibre de les qualitats i tothom que l'obri hi veurà reflectit el seu interior. Doncs el llibre semblava molt content. I tant! Podia haver estat molt pitjor. I ara aquest secret quedarà entre nosaltres tres. No pateixis, oncle Aristòtil. Callarem com a morts. Ahà. Això espero, nois. Pel bé de tots. Els que trobaràs dins, tindràs 2 nous amics. Quan entris ja veuràs, a un grup no t'ho creuràs, de números jugant, això és ben estrany. És una classe i són 10 alumnes els que t'estan esperant. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Per l'hora falta poc, tothom està al seu lloc. La lliçó serà molt fàcil, pensa que és un joc. Seu amb el 4, amb el 5 o el 0, n'aprendràs més amb el 9. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2.